aquesta convocatòria neix d'un moviment social, que és la Maria Blanca, i a més d'una coordinadora antiprivatització de la sanitat. Nosaltres com a UGT ens sumem a aquesta mobilització, primer perquè tots som potencialment malalts. És molt important que estem units a aquests moviments socials i sobretot per donar recolzament i per recordar als nostres gestors que el més important en aquests moments és reforçar la nostra atenció primària. No ens oblidem que per l'atenció primària és la porta per on entren els potencialment malalts. Aquí fem diagnòstic i fem prevenció, però allò més important és que el malalt, cada dia que passa, si té un problema greu de salut, aquest empitjora, amb la qual cosa el seu pronòstic i la seva recuperació serà pitjor. Per tant, demanem recursos per a l'atenció primària, que és la porta nostra de la sanitat catalana. De moment, tenim una mobilització als grans hospitals de Catalunya, que en aquest cas seria Bellvitge, l'Hospital de Vall d'Hebron, l'Hospital de Can Ruti, l'Hospital del Mar, l'Hospital del Clínic, i tot això s'afegirà a moviments d'hospitals comarcals dels territoris a nivell de Catalunya, però a més això està sumat amb una mobilització estatal, i aquesta és la primera jornada de les mobilitzacions que n'hi haurà d'aquí en endavant.